A Benicarló s'ha fet balanç de lo que ha estat la temporada turística a este municipi del Baix Maestrat, per lo que este matí el Saló de Plens de l'Ajuntament de la ciutat ha comparegut davant els mitjans de comunicació Isabel Cardona com a regidora de Turisme i ha donat tota mena de detalls al voltant de l'estiu, que tot just demà el tancarem, i com ha estat a Benicarló. Doncs bé, la temporada turística, tots sabeu que havia de començar en Setmana Santa, però que per els problemes conjunturals i tot el que estem patint s'ha vist trastocada. Pràcticament va ser en el mes de juliol quan va començar la temporada turística, sobretot en unes condicions completament diferents a les habituals i rodejada d'una incertesa de com aniria, de com seria. El sector turístic de la nostra ciutat ha tingut que adaptar tots els seus establiments i preparar el seu personal amb uns protocols higienico-sanitàries importants i rigorosos per donar tota la màxima seguretat als visitants i al turista. El sector turístic, me consta, i que ha fet un esforç considerable i ha complert en tots aquests requisits exigits. Durant tots els mesos del confinament s'han format en un programa especial de formació que impartia el CDT de Comunitat Valenciana, on els explicaven totes les mesures que havien de prendre i que havien d'incorporar als seus establiments. Per tant, vull dir des d'aquí i vull agrair el gran esforç que han fet tots ells. En quant al nivell d'ocupació i les pernoctes, en el mes de juny turísticament ha estat nul. Moltes de les reserves que ja tenien els apartaments o els hotels o els càmpings, davant d'aquesta incertesa i les limitacions de mobilitat geogràfica que patíem, es varen desdir i es varen anul·lar. Va ser en el mes de juliol quan varen començar a tindre uns moviments en quant a ocupació hotelera i pernoctes. En el mes de juliol, l'hotel que tenim de 4 estrelles aquí a la ciutat, que és el Parador, va tindre una ocupació d'un 83%. Els hotels de 2 i una estrella, el 43%. Les pensions, d'un 84%. El càmping, un 35%, i els apartaments, un 43%. Però durant el mes d'agost la cosa ja va canviar i va canviar en xifres més positives. L'hotel de 4 estrelles, el Parador, en el mes d'agost ha tingut una ocupació de 89%. Els apartaments, un 82%. Les pensions, un 82% també. Els hotels de 2 i una estrella, un 59%, i el càmping va pujar lleugerament a un 40%. Les estades, bàsicament, han estat estades curtes. Les reserves es feien pràcticament a última hora. Dins d'aquest context tan especial que patim, jo penso que la nostra valoració en quant a ocupació podríem qualificar-la de relativament positiva. Les consultes que hem tingut a les oficines i als punts d'informació turística enguany també han descendit. El principal mercat que determina el nostre model turístic a la ciutat de Benicarló seguit sent el mateix. A nivell nacional, Aragó, Catalunya, País Basc, País Valencià ja se presenten com un turisme consolidat, i a nivell internacional el mercat emissor majoritàriament és el francès, Regne Unit, i la resta, alemanys, holandesos, belgues, seria un turisme més bé de caire residual. La veritat és que som conscients del traspeu tan important que ha sofert el sector turístic amb la Covid, però no per això vull dir que hem de baixar la guàrdia, sinó que hem d'adaptar-nos i seguir sent competitius, hem de donar a conèixer les nostres potencialitats i seguir treballant, sobretot, en nous projectes que ens ajudaran a aconseguir-ho. Hem de seguir endavant i hem d'intentar recuperar i pensar que aquesta situació se'n sortirà
en sortirem aviat en la responsabilitat de tots.